Abans de recuperar els temes que tenim pendents de la primera trucada, passem a aquesta nova trucada que tenim, que és Xavier Martí. Xavier, bona nit. Hola, bona nit. Mira, sóc veí d'aquí del Parc Central. Jo volia fer dues preguntes. Una primera, si abans de començar les obres de reposició, perdó, es farà una reunió de veïns. I una segona, volia recordar que estem parlant, sembla que hagi passat molt de temps, però el 2001 hi va haver un projecte que ens deia que tindríem una estació multimodal, que no s'agafaria gaire parc, que hi hauria terra al viaducte, que tindríem també el tren convencional soterrat, i passat 10 anys no tenim res d'això. Era una promesa que se'ns havia fet als veïns. Es buscaran aquests responsables algun dia? Perquè hi ha noms molt clars que el 2001, per exemple, la senyora Baray, el 2001 estava a la foto i avui s'està sentant en el ple de l'Ajuntament. L'Ajuntament algun dia, a part d'acabar les obres, que em sembla molt bé, anirà a buscar responsables de tot això que ha passat al llarg d'aquests 10 anys? Què farà l'Ajuntament? L'Ajuntament el que buscareu les responsabilitats que toquin per aconseguir aquells fons econòmics suficients que puguin compensar el no compliment, amb això té tota la raó en Xavier, el no compliment flagrant que hi ha hagut d'un projecte que es va anunciar d'una manera com si anessin a solucionar realment el futur de la ciutat de Girona, quan el més important, jo vull recordar, el tren d'alta velocitat és fonamental, però el que era més important per la ciutat de Girona era el soterrament del tren convencional, que haurien d'haver començat per aquí abans de començar a plantejar-nos altres qüestions. Però ara ja tenim aquesta realitat. A partir d'aquí, l'estació multimodal, evidentment, no arribarà. Vull dir, perquè mantindrem l'estació antiga, actualment tenim un canó que connecta amb una recepció, i el que estem treballant és perquè hi hagi un pas subterrani per regularitzar aquesta situació i, evidentment, demanar aquelles responsabilitats econòmiques versus compensació del que ha significat aquesta no execució i aquesta obra que tenia que durar 33 mesos i portem més del doble de mesos amb la ciutat en tanques.